conferències com amb l'assistència de gent. Per això el que hem fet és repetir un segon cicle que comença avui i a veure com funciona. Com tots sabeu, parlem d'història, són unes xerrades que fan els historiadors locals. En aquest cas, l'Oliver no és ben bé local, però quasi ho és. Té arrelats aquí. I bé, sobre temes de l'Alt Urgell i la Seu. El Lluís us presentarà ara l'Oliver i li prenc la paraula amb ell. Benvinguts. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta segona edició ja d'aquest cicle Parlem d'Història, que segurament molts de vosaltres ho sabreu. Vam començar l'any passat, tots els dimecres de maig, que és aquesta iniciativa de l'Espai Armengol, juntament amb l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell, amb la qual, com ens ha explicat el Jordi, el que pretenem és donar a conèixer tot un seguit de facetes de la nostra història, que sovint no les podem arribar a conèixer amb la profunditat que pensem que caldria. Per tant, el que pretenem que sigui això és aquest fòrum, aquest altaveu amb el qual puguem fer conèixer quines recerques s'han fet i s'estan fent actualment al territori. Aquest any tenim un conjunt de 4 xerrades amb les quals intercalem persones i historiadors que són coneguts i que són ja consagrats, en podríem dir, com el Carles Gascón o com la Carmen Xammar, que estan també aquí, amb joves promeses, i sona atòpic, però no ho és, com el Dani Fiter o com l'Oliver Vergés, que avui ens presentarà aquesta conferència. Són molt sovint persones que estan acabant d'estudiar o que just han acabat la carrera d'Història i que estan tirant endavant unes investigacions extraordinàries, avui ho veureu, que pensem que val la pena de donar a conèixer. Entre altres coses, per un d'aquells objectius que sempre reivindiquem des de l'Institut d'Estudis, que és saber quina és la importància real del nostre territori i donar-li la importància que realment té. Molt sovint, abans ho comentàvem, abans de començar, sempre ens fixem en el que hi ha fora, en el que es fa de bo a fora, i molt sovint aquí també tenim treballs i també tenim uns aspectes importants per l'estudi que hem de donar a conèixer. Avui l'Oliver ens presentarà aquest estudi sobre el joc dels escacs i sobre la seva difusió a Europa, amb el qual veureu que el nostre territori té una importància molt més gran de la que mai s'havia tingut en compte fins avui. Aprofitem sempre aquestes ocasions, escombrant una mica cap a casa, teniu repartides unes butlletes d'inscripció de socis a l'Institut d'Estudis. No és evidentment una mesura de pressió, però que ho sapigueu. La nostra entitat és una entitat sense ànim de lucre i el que pretenem sempre és això, és promoure i difondre la recerca i donar-la a conèixer amb activitats com aquesta que fem avui. Per tant, més teniu, simplement, que ho sapigueu. Gràcies per la vostra assistència i a continuació l'Oliver ens exposarà aquest estudi. On vulguis, Oliver. Bé, gràcies Lluís, gràcies als que m'heu convidat avui per estar aquí. Bé, tal com ha dit el Lluís, soc Oliver Vergés i avui us parlaré de l'arribada dels escacs a Europa i de la importància que tingué el comtat d'Urgell en aquest procés. Aquest article, aquesta recerca, sorgeix arrel d'una proposta d'un company de la universitat, d'un company doctorant, l'Alberto Reche, que és editor d'una revista i que em va proposar de fer un article relacionat amb el món de la guerra, perquè el número del dossier d'aquella revista anava sobre el món de la guerra. Jo inicialment, sempre que puc, em dedico a estudiar el comtat d'Urgell, de fet m'agradaria especialitzar-me en això, i sempre que puc intento vincular les recerques a això, al comtat d'Urgell, a la diòcesi d'Urgell. Quan em va fer aquesta proposta, el primer que vaig pensar és anem a fer un tema de la guerra i del comtat d'Urgell. Després de mirar una mica les possibilitats que hi havia i de buscar algun estudi que fos mínimament factible, doncs bé, no vaig trobar res que s'adequés al possible treball. I llavors el mateix company em va proposar de fer un article sobre els escacs i la seva vinculació amb el món de la guerra, la connotació bèl·lica del joc dels escacs en el món medieval. La sorpresa va ser quan vam veure que en aquest procés de difusió dels escacs, des dels seus orígens fins a l'arribada a l'Europa medieval, doncs el comtat d'Urgell havia tingut un pes fonamental. I això és el tema que avui us vinc a explicar. Bé, m'agradaria començar aquesta xerrada amb aquesta imatge del segle XIII. Aquesta imatge pertany al llibre d'Alfons de Ser el Savi, del llibre dels jocs. És un llibre en què se'ns presenten un conjunt de codis normatius, de maneres de jugar, de la manera com s'havien de fer les peces d'aquests jocs i sobretot es parla dels escacs,
dels daus i de les taules. Però el joc que té un paper més destacat en aquell llibre és el dels escacs, d'aquí que ens aporti una informació molt valuosa. Aquest llibre, doncs, ens hi remetrem molt en aquesta xerrada per la importància que té, presenta un conjunt de miniatures, d'il·lustracions com aquesta, que ens mostren que al segle XIII el joc dels escacs s'havia difós àmpliament per tota l'aristocràcia medieval, a tota l'aristocràcia feudal i fins i tot en algun sector de la jerarquia eclesiàstica. Aquesta imatge, doncs, que apareixen aquests dos cavallers croats, que aquí apunta que podrien ser dos monarques, és igual. La idea és que ens sintetitza una mica que al segle XIII el joc dels escacs s'havia difós per Europa i s'havia convertit en una de les principals formes d'oci a l'Europa medieval. Bé, però això és el final una mica de la història i hem de començar pel principi. I al principi el trobem a l'Índia. El joc dels escacs prové d'un joc de l'Índia que s'anomena Chaturanga. Chaturanga vol dir 4 forces, després veurem què vol dir. Chatur vol dir 4 i Anga vol dir forces. Després ja hi entrarem més a fons. Simplement dir que aquest joc es coneixia des del 570 després de Crist aproximadament, però que tindria ja reminiscències anteriors i reminiscències importants, sobretot en l'antiguitat clàssica. Serà a partir d'aquest joc de Chaturanga, en què es desenvoluparan els escacs àrabs o escacs medievals. Quan parlem d'escacs àrabs o d'escacs medievals no estem parlant de dues formes diferents de joc, sinó són termes sinònims. El que quan parlem del món islàmic parlem d'escacs àrabs i quan parlem del món feudal, del món cristià, doncs parlem d'escacs medievals. Bé, hem dit que els escacs van sorgir a l'Índia a partir del Chaturanga i a partir d'aquí es van expandir a tot el que seria el món conegut. En aquesta expansió es van produir, hi va haver una separació que va crear dues formes diferents de joc. D'una banda, en l'expansió cap a l'est, cap a la zona de la Xina, de Corea, del Japó, del sud-est asiàtic, van aparèixer el que s'anomenen escacs orientals, que són força diferents dels escacs que nosaltres tenim avui en dia. I els que ens interessen a nosaltres són els escacs que es van difondre cap a l'oest, passant per la zona de Pèrsia, per la zona del Pròxim Orient, la península aràbiga i al nord d'Àfrica, fins a arribar a la península ibèrica, a l'Àndalus musulmà. Bé, aquesta expansió, l'expansió dels escacs des de l'Índia, es produirà gràcies sobretot a l'expansió islàmica. En menys de 100 anys, des de la mort de Mahoma al 632, any en què es data l'inici de l'expansió de l'imperi islàmic, fins al 732, és a dir, tan sols 100 anys després, aquest imperi s'expandirà amb unes proporcions importantíssimes. Al 632 està la península aràbica i al 732, 100 anys després, els musulmans estan lluitant a Poitiers, a Narbona, a tota la zona del sud de França. Per tant, l'expansió és rapidíssima. Què permetrà aquesta expansió? Doncs bé, l'imperi islàmic serà un gran canal de comunicació, una gran autopista de comunicació, de difusió d'idees, de coneixements. Pensem que des de la caiguda de l'imperi romà es produirà una gran fragmentació de les sobiranies, cosa que dificultarà les expansions o les difusions de caràcter d'idees, de llibres, d'aspectes culturals, d'objectes, tot el que us pugueu imaginar, doncs això quedarà força dificultat. L'imperi islàmic què farà? Doncs crearà una gran autopista que, tot i certes fragmentacions que també hi haurà a l'interior de l'imperi islàmic, doncs crearà una gran autopista que vincularà des de la zona de Pèrsia fins a la Seu d'Urgell, com veurem. Per tant, és importantíssim això. Bé, comentat aquí l'expansió islàmica, al 711 els musulmans arriben a la península, passen l'estret, el 19 de juny del 711 es produeix l'anomenada batalla del Guadalete, del riu Guadalete, que és l'inici de l'expansió islàmica a la península i l'inici també de la desaparició o de la destrucció definitiva d'un regne visigot que ja estava molt de capa caiguda. Al 711 entren, al 719, 720 ja estan per la zona de Catalunya i al 732, com us comentava, ja estan passat a la zona de Poitiers, de Narbona, etc. Per tant, una expansió rapidíssima. Serà en aquest territori, a l'Àndalus musulmà, a l'Emirat de l'Àndalus, on arribaran els escacs. Qui va portar els escacs a l'Àndalus? Doncs bé, és una pregunta difícil de respondre,
Sabem d'una banda que l'arribada dels escacs es va produir durant el regnat d'Abdelrahman II, emir de Còrdova. Jo us volia portar una imatge d'Abdelrahman, però no n'he trobat cap ni en manuscrits ni enlloc. No sé si és que no n'hi van fer o que jo no les he pogut trobar. Però bé, us he portat dos monedes, dos dirhams encunyats en aquest període, un d'or i un de plata, que penso que són molt representatius de qui era Abdelrahman II, perquè se'l considera un dels monarques més rics de la seva època, de tot el món. És a dir, estem parlant de món islàmic i, òbviament, de món cristià, que en aquell moment estava força empobrit. Què volia dir que fos un dels monarques més rics? Doncs, tampoc cal ser una llombrera, no?, per saber-ho. Implica possessions, implica grans exèrcits, implica moltíssimes coses associades a la riquesa. Però hi ha una cosa que sovint no hi pensem, que és que a l'edat mitjana i a l'antiguitat les corts riques eren un pol d'atracció en relació a la cultura. Els monarques, que tenien un alt potencial econòmic, no només buscaven tenir uns grans exèrcits o dominar territorialment, sinó que també pretenien tenir la cort més rica. És a dir, ser un pol d'atracció cultural i un lloc d'una cultura importantíssima. I això de vegades no ho tenim en compte, i més si ho associem amb l'actualitat, on els monarques en cultura no sembla precisament que pensin. Però bé, el 822, associat això a la idea aquesta de pol cultural, arribarà a la península ibèrica, aproximadament el 822, un cantor, un músic, un poeta, que es deia Ziryab. Ziryab va fugir de Bagdad, una mica per les problemàtiques de la intriga de la cort, i també ha tret, per això que us anomenava, per això que us comentava, el fet que l'Àndalus fos un pol d'atracció cultural. Ziryab era el gran representant de la cultura islàmica, era un gran poeta, un gran cantor, perquè ho puguem associar una mica amb l'actualitat, era una mena de cantautor, però bé, tampoc ara us ho prengueu al peu de la lletra. Però bé, Ziryab arribarà al 822 i sembla ser la historiografia tradicional considera que va ser Ziryab qui va portar ell i el seu seguici els escacs a l'Àndalus. D'això no en tenim cap document, també és cert. Cal dir, però, que Ziryab introduirà noves modes, sobretot vingudes d'Orient, en quant al vestir, en quant a la gastronomia, i per tant és força probable que si els escacs van arribar en aquest moment i es va produir una arribada de personatges importants en quant a nivell cultural, doncs que fossin aquests els que portessin el joc d'escacs a l'Àndalus. És cert que potser d'aquí un temps surt alguna altra dada, algun document que ens informi que això no és així, però fins ara l'historiografia, i penso que hem de seguir considerant-ho, pensa que va ser Ziryab. Bé, deixem un moment els escacs a l'Àndalus. Us he comentat al principi que aquest article, o aquesta recerca, buscava en primer lloc associar el món dels escacs en el món bèl·lic, és a dir, buscar la connotació bèl·lica del joc dels escacs, veure si realment era un joc de guerra i veure si en el món medieval aquesta realitat bèl·lica també es mantenia. Bé, anem-ho a veure. Els escacs venen del Chaturanga. El Chaturanga és el joc de les quatre forces, ja us he comentat. Chatur vol dir quatre i Anga vol dir forces. Què vol dir quatre forces? Doncs bé, les quatre forces són les que apareixen representades en el joc, dirigides per un rei i per un conseller. El conseller en el món àrab s'anomenarà Firzan, i després ja, amb alguns canvis, serà la dama, la reina dels escacs actuals. Doncs bé, dirigits per aquests dos personatges hi haurà elefants, hi haurà cavalls, hi haurà carros de combat i hi haurà infanteria. Aquestes són les quatre forces bèl·liques que es representen a la Chaturanga. Bé, quan Alexandre Magne, dilluns em va fer la pel·lícula, no sé si ho voleu veure, doncs quan Alexandre Magne se'n va anar a la seva expansió en què va conquerir el Pròxim Orient, va conquerir Egipte, va conquerir Pèrsia i va arribar a la Índia, doncs en la seva expansió cap a la Índia es va trobar amb això. Amb elefants, amb cavalls, amb carros de combat i amb infanteria. Què vol dir això? Doncs que el Chaturanga és fidel reflex de la realitat bèl·lica de la Índia del moment. El Chaturanga prové de la Índia i les seves peces, els seus protoescacs, per dir-ho així, doncs representen les formes dels exèrcits que hi havia en aquest moment. Cal veure si això es manté a l'edat mitjana i és el que ara anem a veure. Tornem en el llibre d'Alfons Desè, ja us he dit que aniríem parlant d'aquest llibre perquè és importantíssim.
Bé, el llibre d'Alfons Desè us he comentat que ens explica com havien de ser fetes les peces dels diversos jocs. En aquest cas ens explica com han de ser fetes les peces dels escacs. Anem a llegir el fragment. Diu, los caballos han de ser fechos a manera de caballeros armados, así como cabdiellos que son puestos por mandado del rey por acabdellar las haces. Què vol dir això? Vol dir que els cavalls, la peça del cavall en els escacs, ha de ser feta com un cavaller armat, així com un cabdill que és posat per ordre del rei per acabdillar la host. Penso que la definició és claríssima. No estem parlant d'una simple peça d'un cavall. Hi ha una associació directa entre el cavall i el cavaller feudal. Si jo us dic, aquest llibre és del segle XIII, si jo us dic que tanqueu els ulls i us penseu una imatge del món medieval del segle XIII, doncs molts, suposo que, i espero que sigui així, espero que penseu que amb un cavaller feudal, amb la idea aquesta del feudalisme, del castell, del cavall, del cavaller armat. Doncs bé, Alfons Desè, els personatges que van fer el llibre sota el mecenatge d'Alfons Desè, quan ens explica com han de ser fets els escacs, les peces dels escacs, ens diu que els cavalls han de ser una idèntica còpia del cavaller feudal. Hi ha una claríssima associació entre els escacs i la guerra medieval. Un altre fragment diu, los peones han de ser fechos a manera del pueblo menudo que están armados y guisados cuando quieren lidiar. És a dir, els peons, la infanteria, aquests, els més petits, les peces més petites dels escacs, doncs han de ser fetes com el poble menut, és a dir, com els camperols que estan armats i preparats quan volen lluitar. Tenim el cavaller feudal, tenim els peons, que són el camperolat, els serfs, que són posats en un moment de necessitat en el camp de batalla, tindrem altres peces com les torres. Hi ha una associació claríssima entre guerra i escacs. Això també ho podem veure en aquest poema dels escacs. El poema dels escacs de Brahmi Binerra és el primer codi de normes escrit sobre el joc dels escacs, sobre com s'havia de jugar. I bé, comentar que Brahmi Binerra era un rabí de Tudela i que escriurà aquest poema aproximadament cap a finals de l'11, principis del 12. Per tant, estem en una data molt d'hora, sobretot si ho comparem amb el llibre d'Alfons Desè, que ja és del 13, tocant el 14. Bé, i Brahmi Binerra què ens diu en aquest poema? Diu, voy a cantar un poema sobre una batalla en regla, antigua, desde tiempos remotos consagrada, que gente inteligente y entendida organizó, instituyóla sobre 8 hileras. Sobre 8 fileres, recordem que els escacs són 8x8, 64 caselles, doncs es produeix una batalla en regla, una batalla amb normes. Jo penso que aquí la paraula clau és batalla. No ens diu, voy a cantar un poema sobre una partida en regla. No, ens està dient que voy a cantar un poema sobre una batalla. Una associació claríssima entre escacs, que al cap i a la fi és un joc, seria una partida, doncs ens associa directament amb la batalla. I penso que el següent fragment encara és més clar. Jo aquest fragment de sota, se maten todos ellos entre sí, uno al otro aniquila con gran saña. Això penso que si ho posem a la guerra d'Iraq funcionaria prou. Si ho posem a les croades al 1099, 3/4 del mateix. És a dir, jo si jugo a escacs amb un de vosaltres i us dic que us he aniquilat un paó, pensareu si m'he tornat boig. Aniquilar, maten con gran saña. Estem parlant de guerra, no estem parlant d'un joc simple de divertiment, d'una partida. Bé, un joc de guerra i un joc d'intel·ligència. Suposo que la majoria de vosaltres haureu sentit alguna vegada que pels nens és important que juguin als escacs, que desenvolupa el raonament, la manera de pensar. Jo com a mínim ho he sentit, espero que també vosaltres, perquè si no quedaré malament. Però bé, aquesta associació entre joc d'escacs i intel·ligència també existia a l'edat mitjana. Tornem al llibre d'Alfons Desè, és de les poques fonts que ens informen dels jocs dels escacs, per això hi estem tornant una vegada i una altra. I en el pròleg del llibre ens explica una llegenda que de verídic no té absolutament res, però que ja ens explica una mica aquesta associació. I diu, bueno, segons cuenten les històries antigues, a la Índia hi havia un rei que estimava moltíssim els savis i que sempre els hi feia preguntes i intentava que es reunessin sobre diverses coses per tal d'ell enriquir-se culturalment. Era un monarca interessat en la cultura, també. I un dia els va preguntar sobre què era més important, si era més important la sort, la intel·ligència, etc. I llavors els va preguntar què n'opinaven. I el primer, l'Uno, dice que más valía seso que aventura. És a dir, més val intel·ligència que sort. Aquesta és la idea que li va dir el primer savi.
Un altre li va dir al revés, li va dir que més valia ventura que seso, és a dir, més valia sort que no pas intel·ligència. Bé, davant d'aquests raonaments, el monarca els va dir que anessin i que li portessin una prova d'allò que havien esgrimit, d'allò que havien defensat. I quan van tornar, el primer, el que havia dit que el seso era més important, que la intel·ligència era més important, troixo el ajedrez. Va portar els escacs i va mostrar que major seso o vieses, és a dir, que qui més intel·ligència tingués i estudiés podria vèncer l'altre. N'hi haurà un altre que portarà els daus i que dirà que més val sort que intel·ligència. Doncs bé, en el cas dels daus sí, en el cas dels escacs no, en el cas dels escacs predomina la intel·ligència. Això també es pot veure en una de les cançons de gesta més important de l'edat mitjana, que és la chanson de Roland, la cançó de Roland, que explica la història d'aquest fill nebot del rei de França que vindrà aquí a la península Ibèrica a lluitar contra els musulmans i que de tornada serà atacat pels mateixos musulmans en una emboscada a Roncesvalles i que allà morirà i que després vindrà Carlemany i el venjarà, hi ha tota una història que és molt important per l'imaginari medieval. Doncs en un fragment d'aquesta chanson se'ns explica que hi ha Carlemany i uns quants cavallers, hi ha Roland i d'altres, i diuen aquests eren, n'hi havia molts més. De França, dolça, n'hi ha 15 milers. En sedes blanques seuen els cavallers, a taules juguen pel seu divertiment, o bé els escacs, els més savis i vells, i fan esgrima els seus àgils donzells. Bé, si ens fixem aquí, la referència dels escacs diu que qui juga són els savis i vells. Savis, la paraula ja és clara, i vells no només ho hem d'associar a la paraula a senectut, a edat avançada, sinó a experiència. Això George Duby en un dels seus llibres ja ens adverteix moltíssim, que quan es parla de vellesa a l'edat mitjana sovint hem d'associar-ho molt més a l'experiència, al coneixement, que no pas a la senectut. Pensem que si eren cavallers del rei de França, molt vells tampoc podien ser, perquè havien de muntar un cavall i anar a fer la guerra. Vull dir, si siguem també una mica... Hem de tenir-ho en compte, això, perquè quan es parla de vells, es parla de persones amb coneixement. Per tant, escacs s'associa a saviesa, coneixement, etc. Per contra, els qui fan esgrima són els àgils donzells. Els donzells què són? Doncs són els que encara no són cavallers. I què fan? Doncs fan esgrima, lluiten amb l'espasa, s'entrenen. Aquests encara fan una activitat física, els altres fan una activitat intel·lectual. I bé, ja per tancar aquest tema, penso que no cal matxacar-vos més, dir que també en aquest mateix fragment que hem llegit de Brahmi Benerra, diu voy a cantar un poema sobre una batalla en regla antigua desde tiempos remotos consagrada que gente inteligente entendida organizó. És a dir, és un joc que no es tracta d'agafar un cub i pintar números, aquí pinto un 6, aquí pinto un 1, tiro i si tinc sort doncs guanyo el parxís i si no, no, sinó se'ns està dient que és un joc que el va organitzar gent intel·ligent, entesa, per tal que fos un joc de raonament. Bé, què hem dit fins aquí? Doncs que els escacs van néixer a partir de Chaturanga, d'un joc indi, que en la seva expansió, sobretot a través del món islàmic, van arribar a l'Europa cristiana, que és el pas que ara veurem. I comentar que els escacs tenen una forta connotació bèl·lica, són un joc de guerra tant a les societats antigues com a la societat medieval i que a més seran considerats un joc d'intel·ligència. Passem ja a l'arribada dels escacs al salt cap a l'Europa cristiana. Bé, inicialment la historiografia creia que havia estat Pere Damià, Sant Pere Damià, és venerat com a sant, bisbe d'Òstia, Òstia està a prop de Roma, que va ser conseller pontifici, que va tenir un paper preeminent en la reforma gregoriana del segle XI, doncs es creia que havia estat ell el primer que havia conegut uns escacs. I es pensava això perquè en aquest fragment d'una obra seva parlava d'un escacorum. I això estem aproximadament al 1040-1045. Això és el que feia creure la historiografia tradicional que havia sigut ell el primer que havia conegut uns escacs a Europa. Bé, si ens hi fixem, Pere Damià va néixer el 1007. Al 1007, a Urgell, ja es coneixeran els escacs, com ara veurem. Hem deixat els escacs aquí, en l'Emirat, Califat Omeia, no entrarem ara a la política interna de l'Àndalus, perquè donaria només per això, per una conferència. Bé, ràpidament, d'aquests segles 8-9, el mapa està una mica agafat amb pinces, però bé, d'aquests segles 8-9 passarem a aquesta realitat. Una realitat, com podeu veure, d'expansió del regne Astur, que serà ja Astur Lleonès, el comtat de Castella. Pensem que aquí aquesta frontera que podeu veure és ja la vall del Duero.
i que en molt poc temps, aquí al centre de la península tenim Toledo, en molt poc temps es conquerirà Toledo. De fet, Toledo cau al 1085. Per tant, al segle X-XI, de fet, si aquí posem 11 allà, aquest mapa hi ha una part, hi ha Trontolla perquè hauria d'anar molt més avall la frontera. L'expansió del regne d'Astur és molt més ràpida, és més lenta cap a la zona on hi haurà l'expansió carolíngia. L'expansió carolíngia crearà l'anomenada marca hispànica amb els comtats catalans, els comtats aragonesos i també hi haurà el regne de Pamplona, i l'expansió serà una mica més lenta. Lleida, per exemple, que es veu aquí, i el Delta de l'Ebre, aproximadament on hi hauria Tortosa, doncs aquestes dues ciutats no cauen fins al 1148 i 1149, respectivament. Per tant, per una banda, l'avenç de la frontera és molt més ràpid que per l'altra. Però bé, centrem-nos en la realitat carolíngia d'aquest mapa, que és aquesta, que és els comtats catalans, segles ja comencen a aparèixer als segles IX, X, però a l'any 1000 és el moment on tenen ja on s'han començat a desenvolupar de manera clara. Veieu que hi ha una gran fragmentació de comtats. En aquest moment, la sobirania carolíngia, és a dir, el poder dels monarques francs, dels monarques carolingis, era nominal ja, simplement. És a dir, els reis ja només eren citats en els documents per la data, per la relació de les datacions dels documents i res més. Ja no tenien cap tipus de poder. Serà en aquest moment, una mica abans ja també, que hauran començat a aparèixer les dinasties comtals, i ara l'any 1000 apareixeran les dinasties, les vescomtals, les senyorials, com poden ser els senyors de l'Avança, els senyors de Tost, els Caboet, per exemple, que tanta importància tindran tots aquests personatges que comencen a aparèixer l'any 1000, doncs tanta importància tindran al segle XI i a posteriori per una realitat tan important com és Andorra, doncs comencen a aparèixer en aquest moment. I bé, d'aquests comtats, d'aquest mapa, ja està més marcat a Urgell, que és el que ens interessa més, però jo el que voldria destacar és la diferència que hi ha entre els comtats interiors i els comtats de frontera. La frontera és importantíssima en aquest moment, té un paper fonamental. Si us hi fixeu, per exemple, el comtat de Besalú, que està aquí a la zona centre, és gran, però en aquest moment sí que als segles IX i X havia tingut una certa importància. A partir d'aquest moment ja anirà perdent pes. Per contra, els comtats que seran més importants, més destacats, seran els que estaran vinculats a la frontera. La frontera és importantíssima i serà per aquesta frontera, que ara comentarem una mica com era, serà per aquesta frontera per on arribaran els escacs a Europa. Bé, cal que entenguem com era la frontera. Jo us volia abordar una imatge d'això, de com era la frontera medieval. En cap manuscrit n'he trobat, no sé si n'hi ha alguna, però us he abordat una imatge de com no era la frontera. Això és el mur de Palestina, d'Israel, no és el mur de les lamentacions, tot i que també és bastant lamentable. I què és? Doncs és un mur que separa dues cultures, que separa dues societats. La voluntat d'aquest mur és això, és separar, evitar que hi hagi un contacte directe entre les dues societats. De fet, no és ni una xarxa metàl·lica en què tu puguis veure a l'altra banda, encara que no passis, que ho puguis veure. No, aquí és com si a l'altra banda hi hagués l'abisme. Hi ha una separació total. Bé, quan sovint parlem de la frontera cristiana, o de la frontera entre islam i cristiandat, hom tendeix a pensar que la frontera era això. Era un mur, un espai insuperable, un espai que només es travessava per anar a enfrontar-se militarment contra l'infidel. Doncs bé, la frontera no és això. La frontera medieval és un nexe entre dues cultures que al segle XI xocaran. Xocaran no vol dir només que impactaran militarment, sinó que també s'articularan, crearan aquest espai de trobada que serà un punt d'intercanvi d'idees, de coneixements. No oblidem la ciència àrab que arribarà a Catalunya al segle X i que portarà aquí a Gerbert d'Aurillac, que serà el papa Silvestre II, que vingui aquí a Catalunya a estudiar, perquè és l'únic lloc on es pot estudiar aquesta ciència, i això entra a través de la frontera. Serà un punt també d'intercanvi d'objectes. Els escacs entren també a través de la frontera. És un canal de comunicació obert. El que us comentava abans d'aquesta gran autopista de comunicació que era l'Imperi Islàmic, doncs permet que coses que trobem al Pròxim Orient, a Pèrsia, es difonguin ràpidament, tenint en compte els canals medievals, doncs es difonguin ràpidament i arribin
als territoris dels comtats catalans, en aquest cas. També, òbviament, és un espai bèl·lic, no ens oblidem que hi ha una guerra territorial oberta i una guerra religiosa oberta, no sempre van relacionades guerra territorial i guerra religiosa, però és un continu. És cert que a la societat medieval la guerra tindrà un paper importantíssim. I a més és un espai d'enriquiment per una Europa empobrida, per una cristiandat que pensem que des de la caiguda de l'imperi romà hi haurà una gran ruralització, hi haurà una tendència a la desaparició de les ciutats, desaparició de les rutes comercials, fams, malalties. Aquesta és la realitat d'Europa als segles 8, 9, a l'arribada dels musulmans, és aquesta la realitat que es troben. Bé, quan al segle X-XI aquesta societat comenci a reemprendre el vol, es trobarà que la frontera és un espai d'enriquiment gràcies a l'obtenció, per exemple, de botins, que permetran or, plata, objectes, el pagament de les pàries, sobretot al segle XI i XII, perquè els cristians no ataquessin els musulmans. Això també serà una cosa que permetrà molt l'enriquiment. Serà també importantíssim la conquesta de noves terres de cultiu, sobretot ja a la plana, que permeti sustentar un nombre de població major, que en aquest moment també està creixent, i serà també, sobretot en el moment que ens interessa, serà molt important l'enriquiment gràcies als mercenaris. Pensem que als segles X-XI molts soldats cristians es posaran a les ordres dels musulmans com a mercenaris a fi de rebre diner. I això els permetrà, quan tornin, compres de castells, ser personatges importantíssims. El Cid Campeador mateix, aquest gran heroi d'Espanya, va lluitar pels musulmans, no ens n'oblidem. En la famosa expedició catalana a Còrdova d'Armengol I, van anar en un conflicte intern entre dues faccions que s'enfrontaven pel poder en el califat, van anar allà a intentar que la seva facció guanyés. Són mercenaris i això implica enriquiment. Aquesta és la realitat de la frontera en aquest moment. Bé, quin és el comtat d'Urgell que ens trobem? Doncs inicialment aquesta franja més vermellosa, més granatosa de tot, que arribarà fins a Tost, fins a Taús, serà l'espai originari, el que primer es conquerirà. I dic conquerirà entre cometes perquè amb l'avenç carolingi realment aquest espai era una mica terra de ningú i de seguida els urgellencs d'aquella època es posaran a l'empara d'aquest nou poder. La ciutat més important de la frontera nord de l'islam era Balaguer i fer efectiu el poder des de Balaguer fins a Sau d'Urgell era una mica complicat per part dels musulmans i a més que tampoc hi tenien interès, perquè quan ells tenien la plana i les terres de conreu, què volien buscar en aquestes muntanyes? Bé, aquesta realitat de conquesta carolíngia també permetrà la conquesta del comtat de Cerdanya, el 799 cau Girona i el 801 cau Barcelona. Aquí es crearan els comtats catalans en aquest moment. Ràpidament, al segle IX, es produirà la conquesta de la zona d'Organyà i de l'Alta Vall del Cardener, sobretot amb Sant Llorenç de Morunys, i a partir d'aquí ja estan obertes les portes de la conquesta d'Oliana, de Solsona, i finalment, al segle XI, que és aquesta línia que quedaria aquí baix, és la línia que marcaria una mica Ponts, el castell de Montmagastre i la vall del Llobregós. La vall del Llobregós és aquella carretera que hi ha entre Ponts i Calaf. Doncs aquesta línia és la línia que es conquerirà ja al segle XI. I no entrarem gaire en les successions comtals, dir que des del 948, perquè Sonifred II va morir sense descendència, doncs el comtat el va heretar Borrell II, que a més de ser comte de Girona, de Barcelona i d'Osona, esdevindrà comte d'Urgell i ell passarà al comtat al seu successor Armengol I. Arribem ja a l'any 1000, ja de seguida arribem als primers escacs, comentar simplement el context del moment de l'arribada dels escacs a Europa, al comtat d'Urgell, perdó.
En aquest moment, Sala i Armengol I eren els grans polítics, les persones més destacades. Sala era el bisbe i Armengol era el comte, però van treballar colze a colze en diversos aspectes. Armengol serà l'iniciador de la dinastia privativa dels Armengols, aquesta dinastia tan important per Urgell que permetrà la conquesta de la Balaguer, la conquesta abans de Barbastre, la conquesta també de Lleida, diferents Armengols ho faran. També són dos personatges importantíssims, Armengol i Sala, perquè van fer viatges a Roma. En el primer sembla que no hi va anar Sala, i en el primer aquest es va entrevistar Armengol amb Otó III, i en el segon sí que hi va anar Sala i es van entrevistar amb el papa Silvestre II, que era Gerbert d'Aurillac, que era aquell papa que havia estudiat aquí a Catalunya. Bé, el fet que anessin a Roma no era només un viatge de turisme cultural, era un viatge de demostració de la sobirania, és a dir, eren comtes i bisbes sobirans, tenien un poder important i eren rebuts ja per papes i emperadors. No sé si ara, si hi hagués un veguer de l'Alt Pirineu i l'Aran, no sé si seria rebut pel papa Francesc. Però bueno, seria qüestió de provar-ho quan tinguem les vegueries, si algun dia les tenim. Bé, el 1003 es produirà la batalla d'Albesa, no se sap ben bé què va passar, va ser un xoc entre musulmans i cristians, no se sap com va acabar, segurament va acabar una mica en taula, el repartiment, cadascú cap a casa seva. Ara, els musulmans es van emprenyar bastant i a l'estiu d'aquell mateix 1003 van fer una forta represàlia sobre les fronteres dels comtats d'Urgell i Barcelona. Serà ja l'última gran mostra de poder musulmà, perquè el 1006, la batalla de Torà permetrà la conquesta de ponts de la vall del Llobregós, que us comentava ara, i serà la primera gran batalla en què ja es veurà un domini dels cristians sobre els musulmans. Això fins a aquell moment no s'havia vist. I realment de Torà el procés ja és indeturable. De Torà anem a Balaguer, de Balaguer anem a Lleida, de Lleida anem a Tortosa, de Tortosa anem a València, de València a les Naves de Tolosa i després conquesta de Granada 1492 i fora. És cert, passen 500 anys, és un procés lent, però ja és un procés indeturable. Bé, la batalla de Torà permetrà la consolidació d'aquesta frontera, molt important a principis del segle XI, i finalment comentar aquesta expedició catalana a Còrdova en què Armengol I morirà. I en aquests anys es produirà la restauració de la canònica urgellenca, també molt important pels anys següents en el comtat i en la diòcesi d'Urgell, i també l'acord perquè el senyor d'aquest local, Sant Armengol, succeeixi Sala com a bisbe. No criticaré gaire Sant Armengol, tot i que m'agrada bastant fer-ho, no fos cas que els sostres ens fotés per barret. Però bueno, serà en aquest context de l'any 1000, en què arribaran els escacs a l'Europa cristiana i arribaran al comtat d'Urgell. La primera referència documental que tenim és en el testament del comte Armengol I. En aquest testament dieu, in nomine, en nom de la Santa Indivisible Trinitat, jo, Armengol, per la gràcia de Déu comte i marquès, a vosaltres, marmessors meus, els marmessors són els que havien de donar compliment a les voluntats testamentàries del difunt, doncs a vosaltres, marmessors meus, i aquests eren Sala, per la gràcia de Déu bisbe, i Guillem Vescomte de Castellbó, i Miró d'Abella, Guillem de l'Avança, Ramon de Peramola, Pons, abat de Tavèrnoles, Vives, bé, eren diversos personatges, i els ordenava que duguessin a terme les seves voluntats testamentàries. I entre aquestes voluntats normalment n'hi ha de dos tipus en els testaments medievals. D'una banda, les de successió, les de llinatge, les de pas de aquesta terra és meva, jo la passo al meu fill, o en cas que no tingui el fill, doncs la passo en un parent. Aquestes són una de les donacions típiques. I les altres donacions típiques en els testaments són les que estan relacionades amb la salvació de l'ànima del propi difunt, que normalment qui se'n beneficiava era l'Església. I bé, entre aquestes donacions fetes cap a l'Església en trobem una que diu i a Sant Egidi Cenobi, és a dir, al monestir de Sant Gil, aquest monestir està situat prop de Nimes, donava a Armengol els seus escacs per l'obra de l'Església. Segurament l'Església del monestir de Sant Gil en aquells anys s'estava construint, és factible tenint en compte que l'inici del segle XI serà un moment d'alta construcció,
i Armengol donava els seus escacs, els escacs que posseïa. És la primera menció que tenim, que sapiguem ara per ara, a la història medieval, a la història cristiana medieval, d'uns escacs. Com els va aconseguir? Doncs bé, és una pregunta difícil de respondre, de fet tan difícil que no tenim resposta. Com van arribar a mans d'Armengol? Bé, jo sempre que comento aquest tema, tothom et diu home, Armengol se'n va anar a Còrdova, els devia tenir allà, els devia aconseguir allà. Bé, en el testament hi ha dues dates. 1007, que és la que us comentava abans quan parlàvem de Pere Damià, que és l'any que va néixer Pere Damià. Doncs mira, quan va néixer Pere Damià, a Urgell ja es coneixien els escacs. Doncs hi ha dues dates pel testament d'Armengol que depenen una mica dels monarques. Hi ha o el 1007 o el 1009. Jo penso que ha de ser abans d'anar a Còrdova. Si un dia consulteu la documentació urgellenca, aneu a veure el Lluís, li demaneu que us deixi la revista Urgèlia, mireu allà el 1009 i veureu que hi ha un seguit de testaments de gent que diu que jo me'n vaig a Còrdova i abans d'anar a Còrdova doncs faig testament per si les coses van mal dades i no torno, doncs deixar-ho tot ben lligat. Jo penso que això és el que hauria d'haver fet Armengol abans de marxar. Si acceptem la data del 1009, aquest testament s'hauria d'haver fet a Còrdova. I des del meu punt de vista resulta bastant difícil que Armengol marxés allò mig amb disbauxa sense deixar-ho tot lligat i ben lligat. Aquesta gent ho deixaven tot ben arreglat. Jo penso que el testament hauria de ser del 1007. Què vol dir si és del 1007? Doncs que els escacs no podien venir de Còrdova i que segurament haurien d'haver arribat en un moment anterior. Com? Jo parlo en aquest cas de transmissió pacífica. Què vull dir amb transmissió pacífica? Doncs bé, si jo en un conflicte de frontera conquereixo una ciutat islàmica, m'enduc el botí i quan arribo a casa obro un sac i trobo un taulell i unes peces que no sé què coi són, doncs, home, difícilment sabré que allò són uns escacs, difícilment sabré com s'hi juga, difícilment sabré que tenen una connotació bèl·lica, etc. Que hagi de ser una transmissió pacífica vol dir que els musulmans havien d'haver ensenyat, com ja fos a manera d'obsequi inicialment, però havien d'haver ensenyat, havien d'haver passat els escacs d'una cultura a una altra. Això és important que ho considerem així i això ens explica també una vegada més aquesta relació de la frontera, que no era només un espai bèl·lic, sinó un espai de transmissió, i en aquest cas una transmissió pacífica dels escacs. Jo penso que ha de ser així. Potser surt d'aquí un temps un document que ens refuta aquesta tesi, però si no, se'm fa bastant difícil pensar que Armengol se'n va anar, va conquerir un territori i en arribar a casa ja sabia jugar als escacs. Bé, a partir d'aquest moment sorgiran un cert nombre de mencions dels escacs del segle XI. No són gaires, però ens indica que els escacs es van difondre per Catalunya. En aquest moment, a Europa, tenim molt poques mencions i a Catalunya ja en tenim bastantes. Què vol dir això? Doncs que la penetració dels escacs cap a Europa es va fer a través dels comtats catalans i en especial el comtat d'Urgell, com ara veurem. El testament del diaca Ramon també ens parla d'uns escacs, en aquest cas ens diu d'uns escacs d'osso, és a dir, que estan fets d'os, i diu que els dona el seu germà Bernat. Bé, és igual, de fet, el que diu en el testament, l'important és dir que Ramon, tot i morir a Badalona, era provinent d'Urgell i era un personatge força enriquit dins de la jerarquia eclesiàstica, posseïa llibres, una cosa que pel segle XI és totalment sorprenent. I bé, el 1045 ens menciona uns escacs. Després d'ell serà Ermesenda de Carcassona, la cunyada d'Armengol I, estava casada amb Ramon Borrell, i curiosament també el monestir de Sant Gil de Nims donava els seus escacs cristal·linos. Després veurem què vol dir que siguin de cristall, no ens pensem que és vidre senzill. Després veurem el que vol dir. Sigui com sigui, és una altra menció, estem al 1058, una altra menció dels escacs també a la Catalunya comtal. Bé, passem als escacs més espectaculars. A part de l'interès que pot generar el testament d'Armengol I, doncs bé, sí, és la primera menció a Europa, però no ens explica res més. En canvi,
Ercenda d'Àger i el seu marit Arnau Mir de Tost, aquests dos grans personatges del segle XI català, aquests dos grans conqueridors que crearan aquest immens vescomtat d'Àger, aquests senyors de fronteres, s'enriquiran d'una manera increïble per la societat cristiana del moment. Doncs bé, aquests personatges posseïen escacs. Ercenda en menciona un en el seu testament, del 23 de maig del 1068, estava a punt de morir en aquell moment, i després Arnau Mir de Tost, després de 1068, és a dir, segurament la seva esposa Ercenda va morir i ell fa inventari de béns abans d'anar a Santiago de Compostela en peregrinació, segurament per demanar la salvació de l'ànima de la seva esposa. Doncs bé, en aquest inventari de béns se'ns especifica que tenia 3 escacs d'ivori i altres 3 de cristall. El 1068, 60 anys després de la primera menció documental, a Urgell hi havia un personatge que ell sol ja tenia 6 escacs. I a Europa, com a molt, per aquest moment tenim en total 6 mencions, i estic comptant allà. Per tant, la frontera urgellenca serà un punt d'entrada importantíssim. I a més, aquests escacs no només tenen valor pel fet de ser una novetat, sinó pel fet que eren d'ivori, ivori, el marfil en castellà, doncs l'ivori encara és un material molt preuat avui en dia, i el cristall, que abans us comentava també d'Ermessenda, els escacs de cristall són aquests que teniu aquí representats. El cristall era un mineral que extreien els musulmans, i que és l'anomenat cristall de roca, i que el seu valor era tan important en aquella època com ara podríem dir el diamant. Per tant, Arnau Mir de Tost tenia 3 escacs d'ivori i 3 de diamant, que déu-n'hi-do pel segle XI, pel 1068, per d'on venim i per la realitat que sempre ens pensem, d'allò que Urgell sempre és aquest comtat que es deixa en segon terme en la història medieval catalana. Doncs bé, potser seria hora de començar-nos a mirar una mica més. Aquestes 3 peces que teniu aquí, que també ja us he posat a portada d'aquesta xerrada, són 3 peces dels escacs de cristall d'Arnau Mir. Penso que les 2 dels laterals són cavalls i la del mig no es va poder identificar, em sembla. Aquestes 3 peces les podeu anar a veure, estan molt a prop, estan en el Museu Diocesà de Lleida, es conserven i fins i tot per un mòdic preu, tinc entès que en venen una reproducció, no sé si de silicona o de plàstic, però bé, els podeu adquirir i tenir-los a casa. No són de cristall, no és lo mismo, però, bueno, mai està malament, no? El més sorprenent és que no es conserva tot el joc sencer, perquè una part està a Lleida i l'altra va fer una mica de volta al món, i al segle XIX passaven per París i l'última menció és en el Museu Nacional de Kuwait. No sé jo com deuen haver acabat aquests escacs de cristall després de la primera, segona, guerra del Golf, guerra d'Iraq, guerra de... Bueno, no m'ho vull imaginar, igual hi han patat com un got de Duralex d'aquests quan cau a terra, però bueno, és igual. La qüestió és que hi ha una part que estan a Kuwait, sort que uns quants els tenim a Lleida encara protegits. Aquestes són les mencions documentals que tenim per la Catalunya del segle XI. Abans es creia que havia estat Pere Damià, Sant Pere Damià, que havia tingut uns escacs, però ja hem vist que molt abans Armengol I ja els coneixia. L'entrada dels escacs a l'Europa cristiana es va produir pel comtat d'Urgell, és a dir, sobretot per Catalunya i en concret pel comtat d'Urgell. De les 5 mencions que us he presentat aquí, de les 5 mencions documentals que us he presentat aquí, 4 són del comtat d'Urgell. El percentatge és elevadíssim. A més, en tenim una altra, que la tenim en quarantena encara, perquè parla d'un sàcac, i no sabem si és un escac o no. Vaig parlar amb el professor Jesús Alturo, que és un dels principals paleògrafs i experts en cultura llatina medieval, també va ser professor de Lluís, i em va comentar que sí, que podrien ser uns escacs, però clar, podrien ser o podrien no ser-ho. Llavors aquesta la tenim en quarantena i estem esperant potser aviam què podem deduir. Sigui com sigui, si aquesta es confirmés, parlaríem de 6 mencions documentals per Catalunya i com que aquesta també és d'Urgell, 5 serien d'Urgell. Per tant, el percentatge seguiria sent elevadíssim. Bé, ja per anar tancant temes, una mica, dir que tornem a l'inici.
la societat feudal, on la guerra tenia un paper molt destacat, prendrà els escacs com una de les seves formes d'oci. Era allò que us he mostrat al principi, d'aquella imatge dels cavallers jugant. En l'imaginari medieval hi haurà una associació directa entre el cavaller feudal i el cavall, la peça del joc dels escacs del cavall. En l'imaginari medieval, doncs, els escacs seran el joc de la guerra feudal. Com a escac i mat d'aquesta xerrada, com a colofó, doncs, bé, Comtat d'Urgell, porta d'entrada dels escacs a Europa. Armengol I va ser el primer personatge de la història d'Europa que va conèixer uns escacs. Com va repercutir això en la història? Aquest és l'escut d'armes dels comtes d'Urgell. En heràldica això s'anomena escaquer, tauler d'escacs. Penso jo que la relació es pot associar bastant al fet que els escacs entressin per Urgell i que l'escut d'armes dels comtes d'Urgell siguin uns escacs. És cert que la primera menció d'aquest tipus d'escut és a finals del 12. Però clar, la idea d'aquesta de llinatge, de successió, de manteniment del patrimoni d'aquestes famílies, els armengols que vindran des del segle XI, doncs bé, aquesta idea perdura ja des de principis del segle XI i segurament, encara que no coneguem l'escut dels comtes d'Urgell fins al XII, segurament al segle XI ja hi devia començar a haver alguna cosa. I, al meu entendre, el fet que l'escut d'armes dels comtes d'Urgell sigui un escaquer penso que està íntimament relacionat amb el fet que els escacs entressin en primer lloc pel comtat d'Urgell i que Armengol I fos el primer que en va conèixer uns a l'Europa cristiana. Gràcies per la vostra atenció. Bé, us he deixat aquí apuntat, us he comentat que aquesta recerca venia d'un article, doncs l'article és aquest, va ser publicat en una revista hispano-brasilera digital. La revista està aquí, es diu Roda de Fortuna i la podeu trobar per internet. L'article, si entreu aquí a la web, doncs mireu el número 2 i aquí trobareu l'article per si algú està més interessat en el tema i també us he deixat aquí les meves dades si algú volgués bibliografia o... I si algú té alguna pregunta, doncs sempre, quan la pugui resoldre, estaré encantat de fer-ho. Bé, doncs ja podem marxar. Realment, si es confirma això que passa, el tauler d'escacs passa a ser l'escut, perquè realment les peces que anaven amb els escacs totes eren peces de valor. Allò era una cosa de valor, no eren peces de terra o... Segurament totes tenien ja, per incorporar-ho al... Sí, els jocs dels escacs, de fet, no hem pogut tampoc entrar aquí, és que podríem haver entrat en molts temes més. Hi ha un tema important que és el fet que els objectes islàmics són objectes de prestigi. El fet de tenir una peça islàmica en el palau comtal implica un cert prestigi. Ja us he comentat això del cristall de roca. Té un gran valor per si sol, independentment de que siguin escacs o no ho siguin. Llavors, en el testament d'Armengol I no se'ns especifiquen de què estan fets els escacs, però en els altres ja ens diu uns que estan fets d'os, ja, qualitat més baixa, i uns altres que estan fets de cristall i uns altres que estan fets d'ivori. Senyal de que, si t'ho especifiquen, és que n'hi ha de diferents. I si n'hi ha de diferents és que uns tenen més valor que els altres. Per tant, els escacs ja, com a simple objecte, tindran un valor important. Òbviament que si hagués estat una altra cosa la que hagués entrat per al comtat d'Urgell i que no tingués la mateixa importància, doncs potser no hauria acabat en un escut d'armes. Per tant, el fet que siguin els escacs, que tenien ja un cert prestigi, doncs penso que influeix també en això. Va, animeu-vos, sisplau. Perdona. Sí. Has dit al principi que
conseller anava al costat del rei. Hey, Els que coneixem nosaltres ja la dama que va al costat del rei. sí. Hi ha alguna evolució en el món medieval en això, en aquest aspecte? Això és difícil. Aviam. Anem per passos. Inicialment, el Chaturanga és un joc una mica estrany. Jo, sincerament, no sé ben bé com s'hi juga. He vist que per l'Android hi ha una aplicació, vull dir que si algú no té res més a fer pot baixar-se l'aplicació del Chaturanga per l'Android. Però... Llavors, aviam, el Chaturanga tenia això, un rei i un conseller. En el món àrab, aquest conseller serà el Firzan. Llavors, en el món medieval, ja cap a finals de l'edat mitjana ja passarà a ser la dama. Pensem que els escacs medievals, això no sé si ho he comentat, igual m'ho he saltat, els escacs medievals no són exactament els que juguem avui en dia. Hi ha unes petites modificacions en quant a normes i en quant a moviment d'algunes peces, sobretot la peça de la dama, que inicialment aquest conseller em sembla que es podia moure només una casella i ara, com sabeu, es pot moure tot el tauler. Doncs bé, a les portes de l'edat moderna es va fer aquest canvi de normes i serà aquest canvi el que crearà canviarà el Firzan per la dama. Jordi, no sé si tenies... Sí, veig que poses la mort d'Armengol I el 1009 i deu ser el 1010. Ah, sí, he posat el... Doncs pot ser un error de l'escriure, sí. El 1010. Sí, el testament, sí, doncs... I després, L'expedició el catalana. de l'Arnau Mir, de suposar que els devia trobar quan comença a fer les batzegades a Balaguer i a Age. La manera com els va obtenir estamos en lo mismo, no? No sabem ben bé com van arribar a mans d'aquests personatges. Del 1010 no hi ha referència enlloc que pugin... No tenim referències ni d'ambaixades, ni de... Clar, jo us he dit de transmissió pacífica, però clar, tampoc us puc mostrar un document que ho justifiqui. És difícil. Com la posaries abans del 1010, la transmissió pacífica? Sí, jo penso que abans d'anar a Còrdova, jo penso que Armengol I va fer testament abans d'anar a Còrdova. Penso que el fet que hi hagi diversos testaments que ens mostrin que abans de marxar tota aquesta gent ja feia testament per deixar-ho tot ben lligat, jo penso que Armengol I ho havia d'haver fet així. Clar, igual d'aquí un temps es descobreix que no és així i que no tinc raó, però jo ara per ara és lo lògic, no? És abans de marxar que ho deixes tot lligat i no quan ja estàs a fora al carrer. Estava pensant, ja ambaixades els de la Còrdova anteriors. Sí, i també fins i tot hi ha una reunió a Barcelona amb el cap d'una d'aquestes faccions que s'enfronten i que vol reclutar els cristians a favor seu. Hi ha una trobada a Barcelona, no sé si és el 1007 o més endavant. És a dir, de trobades, de contacte n'hi ha, i de fet el Pere Balanyà, que és un dels principals experts en cultura aràbiga a Catalunya, diu que al segle X hi havia traductors fixos a les corts, tant a la cort califal com a la cort cristiana de Barcelona. Per tant, les relacions havien de ser fluides i segurament en algun tipus d'aquestes ambaixades, de contactes, com a regal van arribar als escacs. Perdona, Sí. un afegit només. Sí. Amb això que dius dels testaments, també tingueu en compte que fins i tot per anar a peregrinar feien testament i ho deixaven tot lligat. O sigui, no era necessari un conflicte bèl·lic per fer un testament, perquè podia ser tranquil·lament que te n'anessis 3 anys a peregrinar i ja no tornessis. I per tant... De fet, clar, com diu la Laia, Armengol II va marxar a peregrinació i no va tornar. Aribau, bisbe Aribau, va marxar, el que va succeir Sant Armengol, va marxar a peregrinació i ja no va tornar. N'hi ha diversos personatges que marxen i nunca más se supo. Dius, sort que van fer testament i ho van deixar tot una mica lligat, perquè si no, què, t'esperes 20 anys a posseir les seves terres? És un tema complicat i com diu la Laia, sempre qualsevol motiu era important per fer testament. Fins i tot una malaltia, després la superes, estripes el testament i s'acabó. Però escolta, assegurem-ho, no fos cas que jo la palmi i que això no quedi ben lligat. És molt important. Ara sí, tenim uns governs que diuen que si aquest mor sense testament, això passa al fill. És veritat que en aquell moment hi havia unes certes normatives.
però més val deixar-ho tot lligat, perquè si no... I no només els grans senyors, o sigui, també se'n troben de la vida, o un petit senyor que decideix perquè sigui una parella de nanos. No tot és la història d'aquestes grans famílies. Un dels meus és la impèstia, el castigo pel fet de no testament. La importància, de fet, la importància del testament és clau en aquest període. I els documents que més trobem són compraventes i testaments sobretot, perquè són els que gestionen el dia a dia del món medieval. Sí. No sé si ho saps, però al romànic aragonès té un tipus de decoració que se diu apense, que és en forma d'uns frisos en forma de taulell, bueno, de quadrets, no? No sé si té cap relació... M'ho poses difícil, això. No en tinc ni idea. Sincerament no en tinc ni idea si hi ha una associació entre les dues coses. Pot ser que sí. De fet, de la mateixa manera que a Catalunya trobem escacs, també n'hi ha alguna a l'Aragó, i aquesta entrada dels escacs també s'hauria produït en els comtats aragonesos, i això també podria haver influït en l'art. De fet, hi ha alguna vinculació artística entre el món àrab i el món medieval. Una vegada més, la frontera no és un espai de tancament i de diferenciació, sinó que és un espai que un veu i aprèn de l'altre. Llavors pot tenir relació o no. Us ho van ficar a l'escut i nosaltres ho van ficar a l'església, no? Podria ser. Aviam, jo també allò de l'escut també us ho deixo una mica allò en l'aire. Des del meu punt de vista, la relació entre l'escut i l'arribada dels escacs a Europa a través del comtat d'Urgell és clau. Ara, jo també, jo soc, per dir-ho d'alguna manera, historiador del comtat d'Urgell, i també a mi em va molt bé que això sigui així. Després potser ve algú més objectiu, i et dic, home, això ho tens una mica agafat amb pinces, perquè hi ha un segle de diferència. Clar, això, la història, encara que no ho sembli, és una ciència però subjectiva. I llavors, en aquest cas... En els primers 60 anys, quan apareix els escacs, m'ha semblat veure que ja el nom canviava. Bé, el tema de l'escriptura medieval sí que pot ser que el nom canviés, però un escrivà escrivia escacos, ES, i l'altre escrivia escacos sense E. Pensem que el llatí medieval sempre es diu que és una mica macarrònic, i la veritat és que deixa molt de desitjar. També això ens va molt bé als historiadors, que sabem llatí però també una mica macarrònic, i llavors ens apanyem allò llegint com podem, perquè ostres, quan et trobes allò unes formacions llatines complexes, allò en un document més clàssic, Déu-n'hi-do, en canvi allò vas passant així ràpid i el que no entens, hòstia, ja està. Això és més complicat. Escolta, i quin origen té llavors la paraula escacs? Perquè suposo que el pronunciï. No t'ho sé dir. He investigat, però no sé si algú ho sap, però jo no en tinc ni idea. Això no sé si algun lingüista, algun diccionari o alguna ho explicarà. No ho vaig buscar, és interessant també això. És en castellà, no té res a veure. No. I escaquejar, què vol dir? Bé, en tot cas, sempre quan es fa una xerrada d'aquest tipus o un article, sempre es diu futures línies de recerca, doncs molt bones propostes. Poseu-vos-hi. Sí. Senyor Sol? Teniu unes preguntes? Molt bé. Us volem dir que la xerrada que teníem prevista per la setmana vinent i per la que hi havia la tercera setmana s'han intercanviat. Així doncs, la setmana vinent farà la xerrada el dia 15 de maig la Carmen Xammar amb el retrat de Carles III, Festa, Imatge i Poder, la Seu 1759-1760, i el dia 22 de maig el Daniel Fité parlarà del relat d'un frau electoral d'Isidre Boixader de la Seu al Congrés dels Diputats. Problemes tècnics d'última hora fa que canvien aquestes dues xerrades.
Pel de més, per totes les informacions que vagin sortint a partir d'ara ja ho posarem bé, però per exemple en els primers cartells que s'han penjat i malauradament la revista, que sí que estarà tot el mes, doncs estan les dades canviades. I pel de més res més. Moltes gràcies. Simplement agrair-vos que m'hagueu convidat i tots vosaltres que hagueu destinat aquesta horeta i pico, no sé quan he trigat, més o menys, però que hagueu destinat aquesta horeta a venir-me a escoltar aquest rotllo. Gràcies. Clar,